Doncs amb el Reggie de seguida ens va venir, vaja, li va venir amb ell al cap i jo m'hi vaig apuntar molt perquè em va semblar molt positiu a partir una mica dels desastres de la guerra de Goya i de tota la pintura negra de Goya, dels aquelarres, perquè amb el tema dels gitanos i de tot això ens lligava molt, trobàvem una connexió, trobàvem connexió de guerra, de l'Espanya negra, ens donava molt peu a fer una lectura a partir d'això de l'obra. Però jo crec que aquesta fusió dels dos mons i aquest, la idea de que estan molt arrelats a terra aquesta gent i que és àrid i que és dur i que és difícil, sumat amb la fantàstica música de Verdi, jo crec que això pot enganxar molt, que és una combinatòria interessant.